Xiquets i xiquetes de Cocentaina, Menxor, Gaspar i Baltasar, al nostre castell han arribat i tinc l'encàrrec, com a ambaixador real, de dir-vos a tots vosaltres que venen a Cocentaina carregats d'il·lusió, d'esperança i de pau, però també de molts de regals. Ja tenim les bandejes preparades pels tres. Ara, xiquets i xiquetes, descanseu i aguaiteu per a quan vinguen els reis. I tingueu en compte que enguany tocar-los no podeu. Enguany el paje tampoc no ha pogut estar a la porta de l'església, com sempre ha estat, per culpa d'un maleït cuquet. Però a Cocentaina tot preparat ho tenim per a rebre els nostres reis. Ah, i recordeu que quan acaben de pegar la volta i recórrer tot el poble, si voleu, podreu veure-ho. Entreu a YouTube, entreu i veureu l'adoració dels vostres reis. Sols teniu que entrar a la pàgina de l'Ajuntament o la Església de Santa Maria.